El teatre i la dansa s'han unit a l'obra Sant Pitern, Generació de Vidre. La proposta artística ha fet parada a la Tramolla, a Mollet, dins el cicle Teatre de Prop. En David Mestre i l'africà Lamino han estat els protagonistes a l'obra Sant Pitern, Generació de Vidre. A la proposta escènica es tracten temes complexos, com les angoixes dels joves o la depressió, des d'un punt de vista més amigable. Busquem que es parli de la depressió, que es parli d'un fet que està i a totes les edats i sobretot ara mateix amb els adolescents. Llavors, per això, la companyia sempre compta amb actors joves que d'alguna manera han tocat molt aquest tema d'una forma més personal. Estem fent que ja no es visibilitzi, sinó que es normalitzi, que es comparteixi, perquè sí, crec que sobretot això falta molt compartir-lo amb la teva gent propera, perquè molts cops, clar, ells et coneixen però no saben què et passa, què t'està passant. La història gira entorn al dia a dia d'en Miquel, un adolescent que comença a patir depressió i que la trobem personalitzada en el personatge que interpreta l'Àfrica. Una obra que connecta amb els més joves i tracta de molt a prop les seves inquietuds i preocupacions. Ha sigut un treball molt interessant per poder descobrir tot això. Hem estat mirant també les diferents fases que hi ha, els diferents símptomes que pots tenir, que el metge a tu vas i et diu si tens aquesta quantitat de símptomes, sí que tens depressió. I que ha sigut tot un procés molt, molt ric per nosaltres. Aquesta obra ha format part de la nova temporada del cicle de teatre de prop, organitzat pel Centre d'Art i Creació La Tramolla. La propera obra serà el 17 de desembre, titulada A la Lluna.